del Departament d'Educació Física. Jo em dic Lídia López. Jo soc la Marta Cosrés. I jo, Noel Sánchez. Aquests són els espais que fem servir en el nostre dia a dia. El gimnàs, el porxo, les taules de ping-pong, la pista poliesportiva de baix, que inclou bàsquet, futbol, sala i voleibol, i la pista de dalt, que és de futbol sala. També fem servir el parc i el camí de la Riera de Can Catà. A Educació Física treballem 4 dimensions. Activitat física i temps de lleure. Anem de colònies a la Cerdanya. 3 dies i 2 nits d'esquí i de convivència. Esports. Treballem l'educació en valors a través de l'Educaver Play i la gamificació. Un esport, un valor. Bàdminton, bàsquet, futbol, hoquei, vòlei, atletisme... Activitat física saludable. Ens basem en el joc per treballar la condició física i ens preparem per la cursa solidària per assolir el nostre objectiu individual en l'entorn proper. Expressió i comunicació. Utilitzarem el mim i les TIC per representar i entendre els hàbits saludables principals. I natació. Anem tot un trimestre a la piscina. Si no en sabem, aprenem. I si ja en sabem, millorem. Moltes gràcies per la vostra atenció. Us esperem!